aquí ja instal·lada. He posat com el carpès així perquè em quedi l'ordenador una mica més alçat, perquè les més cervicals, dins. També palometes. Palometes fetes amb la màquina i porten un ajillo, que és oli, all i espècies com hierbes provençals, me sembla que és orégano, no ho sé, i pimentó. I estan de bones. Són les meves palometes preferides. Sí que avui m'havia de posar a fer feina al matí, però no m'he posat a fer feina per no passar res. Hem fet una mica de replanning. El que sí que he de fer ara és acabar el treball que tinc per dimarts. Per si us interessa, he de fer una presentació sobre l'anàlisi crític d'una obra que triéssim postcolonial, i jo he triat The Rising of the Moon de la Lady Gregor, que no sé si algú sap què és, però bueno, és una obra de teatre bastant curteta, però molt interessant, o sigui, molt xula. Mireu, és que està tot... Si sentiu sorolls, és el meu gos. Està tot apuntada amb coses perquè vaig haver de buscar informació per entendre les referències i tal. I bueno, m'ho vaig passar superbé fent l'anàlisi. Jo crec que vaig pillar el que s'havia de pillar. Va d'un sergent i com un fugitiu, i llavors al principi el sergent buscant el fugitiu es queda en un lloc i llavors arriba com un rondaire que es posa a parlar amb ell, i llavors comencen a cantar cançons tradicionals irlandeses i tal, i llavors el sergent se n'adona que té dues opcions i se li presenta com el dilema de a qui se fidar, als anglesos o als irlandesos. És molt interessant perquè juguen un paper molt important les cançons tradicionals i bueno, suposo que parlaré d'això, no sé, ara em posaré. Primer de tot he de triar quins apartats vull que tingui la presentació. Per sort hi havia com una guia dels apartats que ha de tenir. Llavors simplement he fet una llista dels apartats que ha de tenir i el que jo hi posaré és tenir una mica d'estructura. Com podeu observar per la llum, ja és més tard. Són les 5:20 i sembla de nit. Hem passat al micro ja, no sé si us fa ràbia que la gent faci servir el micro. Jo crec que pot ser una mica annoying, no? Que jo estigui tota l'estona així. Però, bueno, crec que se sentirà millor i no se sentirà soroll de fons. Així que tinc aquí ja un pòster del Canva. Tinc els meus apartats i crec que, mira, l'he agafat de base aquest pòster, però després serà un altre perquè aquest color no m'agrada. Per buscar colors us recomano la pàgina web Color Hunt, tal qual, Color, H-U-N-T. Y res, aquí hi ha un montón de paletes, ara us ho ensenyo. Aquí hi ha un montón de paletes, és que tienes un montón. Jo crec que em quedaré amb aquesta, perquè m'agraden els tons verds i com que és d'Irlanda, doncs... I si ja li dones ja et surt la paleta, els colors, com coses semblants i paletes semblants. I el pòster que he triat és aquest, que el primer que farem és canviar i que et pots dir aquest verd de vermell. Ah, vale, hi ha dos vermells. És igual. I copies aquí i ja el tens aquí el color. Canvieu tot. I ara de cop ja és... hi hauria d'haver més coses verdes, així que agafarem aquest color també i també ho canviarem tot. Vale, ara millor. Una hora després i he fet això només. I ara que el veig em sembla super feo, però bueno, vull posar uns dibujitos així, però són pro.
així que ara buscaré els dibujitos pels personatges. Simplement lluint desquiciada. Ja he acabat el pòster. Són les 8:10. He estat literalment tota la tarda. Però estic contenta de com ha quedat, ara us l'ensenyo. I el que sí que m'he de preparar és la presentació. O sigui, no sé si quedarà així definitivament perquè m'ha de donar com per comentar-lo 10 minuts. Vale, he començat que no m'agradava gaire com estava i ara la veritat és que m'agrada bastant. Crec que ha quedat xulito. Així que res. La veritat és que aquesta tarda he estat bastant desconcentrada, però també estic molt contenta d'haver acabat ja. O sigui, crec que necessitava com acabar alguna cosa. No sé què faré avui al vespre. És que són les 8:30. No tinc ganes de fer res, només tinc ganes de jugar a Nintendo. Així que crec que és el que vaig a fer. Si voleu, us ensenyo la meva granja de l'Stardew Valley. Vale, res, anirem bastant ràpid perquè és bastant cutre. Bàsicament, aquesta és la meva casa. Aquí tinc el meu gat. Ben majo, el meu gat. I aquí tinc un cultiu important de maduixes que no recordo haver recollit. Aquí se me l'han menjat els corbs. Estic ja al dia 20 de primavera, o sigui, hauria d'espavilar. I després tinc aquí tenia plantat tot de semilles primaverales, com aquestes, però no vull plantar més perquè em gasto quasi tota l'energia regant. Després tinc aquí xirivies, perquè vull que em surtin les 5 dorades per tenir el paquet del centre comunitari. Aquí 5 patatetes, perquè necessito patates, bàsicament. I res, literalment res més. Això m'estic esperant a tenir el silo per començar a tallar. L'únic que tinc aquí, mireu, a part del meu gat, és 2 cofres, on estic guardant les coses que vaig agafant per tenir una mica de cosetes. I res, la meva casa és supercutre també, o sigui, és que vaig super malament, o sigui, en plan, tinc super deixat. I això és la meva casa. Així que res, crec que ja és hora d'anar-se'n a dormir. I res, ara estaré jugant una estona. Per si un cas, acomiado ja el vlog. No sé si hi haurà una coseta més. Crec que avui començaré una sèrie i demà ja us explico què tal. Estic contenta amb el dia d'avui perquè ha sigut com de descans, però a l'hora de fer feina, així que bé.